Benvinguts a la classe inversa de llengua catalana per ESO i per batxillerat. Avui farem sintaxi, nivell bàsic, segona part. Anem a parlar dels sintaxis. Tinc una frase que diu: l'espectacle del Circ Gran Mundial comença molt d'hora a la plaça de Can Jan. Què he de fer primer? Primer he de decidir quants sintagmes té aquesta oració. Evidentment, els sintagmes seran un grup de paraules al voltant d'un nucli. He de buscar, doncs, nuclis, paraules importants. Quina és la informació bàsica que tinc jo? La informació bàsica que tinc jo és que hi ha un espectacle que comença aviadet. Aquest espectacle és un nom, i ja sabem que el nom és nucli de sintagma nominal. I aquest comença és un verb i sabem que és nucli de sintagma verbal. A partir d'aquí, les altres paraules que surten són informacions secundàries al voltant d'aquest nom i d'aquest verb, però tenen també les seves paraules importants. Quan jo dic del circ, la paraula més important sempre és la que tingui més significat. Quan jo dic gran mundial, la paraula més important és la que tingui més significat. Quan jo dic molt d'hora, el mateix. Quan jo dic a la plaça, el mateix. I quan jo dic de Can Jan, el mateix. Aquestes paraules que sobrellen són els nuclis de sintagmes i marquen quin tipus de sintagma estem treballant. Circ és un nom. Què tindrem aquí? Un sintagma nominal. Mundial és un adjectiu. Tindrem un sintagma adjectival. D'hora és un adverbi de temps. Tindrem un sintagma preposicional, perquè comença per preposició. Plaça és un nom, sintagma nominal. Jan és un nom, sintagma nominal. Bé, quan ja tinc tots els nuclis, que és la informació important, l'espectacle comença, i la informació secundària que l'acompanya, que l'espectacle és de circ i que es diu mundial, i que comença a doble, una plaça que té un nom, tot el que hi hagi al voltant són o complements d'aquests nuclis o determinants d'aquests nuclis. Anem a veure-ho. Si tinc un article, és un determinant. Un determinant el marco amb una línia amb angle de 90 graus, que vagi cap al nom al qual determina. Tinc aquest determinant, aquí en tinc un altre, perquè el circ ha fet una contracció amb la preposició de. Per tant, aquí hi ha l'article al inclòs en aquesta contracció, determinant. Un altre determinant que tinc és aquest article, la. Un altre determinant que tinc és la contracció de casa i en, que és determinant més article. Bé. Ja tinc marcats els determinants. Ara vaig a marcar els complements de nucli. Fixeu-vos. Mundial és un adjectiu que té un altre adjectiu que el complementa. Per tant, la línia també és amb un angle de 90 graus i poso on trenca el quadre, on trenca l'angle, perdó, complement de l'adjectiu. Quan ja tinc tot això analitzat, dic que és un sintagma adjectival. Aquí igual, tinc un adverbi, forma un complement de l'adverbi. Per què? Perquè està modificant a d'hora, és molt d'hora. Per tant, línia també amb 90 graus i on trenca, on hi ha l'angle, complement de l'adverbi. Tota la resta que em queda, que ja no són complements del nucli, complements del nucli, són preposicions. Les preposicions, per diferenciar-se de les altres paraules, van en línia diagonal. Aquí tinc una, aquí tinc una altra, aquí tinc una altra i aquí tinc una altra. Bé, l'última cosa que ens falta dir és qualsevol dels sintagmes nominals introduïts per preposició s'ha transformat en sintagma preposicional. Fixeu-vos, aquí tinc un, aquí tinc un altre, aquí tinc un altre i aquí tinc un altre. I l'últim que em queda és ja indicar les funcions d'aquests sintagmes nominals. La funció que fa dins de la frase i en relació aquí. Com que jo sé que estic parlant de l'espectacle i de comença, els altres components aniran a parar a la barra vertical d'espectacle. I com que aquí tinc molt d'hora a la plaça de Can Jan, els altres components aniran a parar a la barra vertical del verb. Ara bé, tots dos, indiferentment, o sigui, separadament, van a la barra vertical? No, perquè hi ha uns que depenen d'uns altres. Per exemple, Gran Mundial s'està referint a circ. Per tant, la seva línia ha d'anar a petar a la línia del nom circ.
Llavors és quan tot junt del Circ Gran Mundial va petar a la línia d'espectacle i forma el seu complement del nom. Gran Mundial és complement de circ i del Circ Gran Mundial és complement del nom espectacle. Comença molt d'hora, com que és un sol concepte, forma un sintagma verbial i és un complement verbal de començar. En aquest cas seria un circumstancial de temps. I, en canvi, de Can Jan depèn de plaça, perquè és el nom de la plaça, per tant, és un complement del nom plaça, i a la plaça de Can Jan tot junt és un complement verbal del verb comença, que en aquest cas, aquest complement verbal és un circumstancial de lloc. Bé, els complements verbals els farem un altre tema. En tot cas, les línies de l'anàlisi sintètica ens demostren quin és el nom nucli amb la línia més llarga. I és on hem d'acabar dient quin tipus de sintagma és allò. Quins són els determinants en línies amb angle de 90 graus? Quins són els complements del nom, complements de l'adjectiu, complements de l'adverbi i complements del verb, amb línies de 90 graus també? Dins de cada sintagma, doncs, totes les paraules analitzades.